Vam parlar el primer dia de les energies, el segon dia vam parlar del confort i de la contaminació de l'aire i del confort ambiental interior, i avui parlem de la biodiversitat. Entendre la fàbrica del Sol en el marc del seu entorn verd, com és el verd que tenim al costat, que són el parc aquest de la Barceloneta, i per tant amb el futur corredor verd que pugui tenir la ciutat. Per tant, sota aquest concepte, l'edifici juga un paper en si mateix, juga un paper, el verd pot jugar un paper en si mateix, però també pot jugar un paper en aquest conjunt de complexitat de la ciutat. La cirereta final és realment la biodiversitat. És a dir, on comença normalment, i aquí vam començar per fer l'enderroc amb una recollida selectiva que va dirigir la Betina també. Després aprens una de les plaques solars, que aquí evidentment n'hi ha una bona mostra. A més del verd que vam posar dalt, vam fer un parell de coses també. Una va ser la que va fer el Sergi Garcia amb Galantus, el dels nius d'ocells, que per mi va ser una novetat també, i encara es va fer una altra feina, que la veritat és que no sé com dir-vos com s'ha acabat, que era el projecte Cenobioikos, que va venir aquí una gent de la Universitat de Barcelona, junt amb la Maria José Chesa, que estaven estudiant la bioprotecció i el biodeteriorament ocasionats per líquids i fongs en els edificis urbans. El verd fosc són totes les taques de verd, que són espais verds públics que tenim. Cada zona verda aporta uns serveis ambientals diferents en funció, com he dit, de la vegetació, del tamany, d'on està ubicat i de com és la seva estructura. El Pla del Verd treballa amb, com dèiem, 68 accions de tots aquests àmbits, però diguem-ne que el projecte estrella és els corredors. Introduir quan més verd millor que sigui, que treballi com un hàbitat per atreure la biodiversitat, que aquest verd estigui al màxim de connectat amb aquest concepte de corredors, i l'objectiu màxim és conservar aquesta biodiversitat per contribuir a la conservació de la biodiversitat, no només la nostra, sinó la mundial. Aquest concepte de biofília és fer que les persones siguin conscients de que són animals i que tenen una relació amb la resta d'animals i amb la resta de la natura. No? El que van fer és senzillament disminuir el forat amb aquestes peces grises que veieu aquí, disminuir el forat d'entrada perquè no entressin coloms, i amb això van aconseguir que els falciots, per exemple, criessin, no? I crien, actualment. Aquí, a la fàbrica del Sol, jo el que faria, proposaria, seria buscar un equilibri entre una cosa i l'altra, entre el verd que s'hi vol posar i el no verd, que també ha de ser, el no verd, no? I buscar instal·lació de nius artificials de molta mena. Del que vam comptar del 2009 cap ara, ha hagut més casos de murs verds que no tant de cobertes verdes. No? I aleshores aquests petits espais o aquesta proximitat a un element com una coberta o un mur sí que tenen un impacte molt positiu. No? El més important de la biodiversitat que es pot crear és de generar els residus en nutrients. O sigui, tot el que nosaltres estem a l'aigua embrutint, que la traspassem a la vegetació. Aquest és per mi el kit més important de tot, aconseguir que tot el que nosaltres estem contaminant i que a través de la vegetació que el fem com a focus d'element viu que ens ajuda a tots aquests processos. No? O sigui, el que t'aporta salut i t'aporta qualitat de vida és incidir en aquest verd, no? També. Llavors, si incidim en aquest verd en un pati, en un vertical, a la coberta, es cuando trobem la calidad de vida. Hay diferentes formas de tecnologías que se pueden purificar agua. Es posible purificar agua. Es posible sacar todos los químicos de agua gris o agua negra y reutilizarla. Pero también si es de agua de lluvia, no es necesario purificar. Podemos utilizar y ofrecer este agua para diferentes tipos de biodiversidad. Crec que hi ha la idea bastant clara de fer això del mur verd interior, de provar-ho, i potser també alguna cosa exterior, que crec que seria igual que amb altres temes. Interessant que provéssim sistemes i que expliquéssim els sistemes constructius, pensant que llavors potser la gent s'anima a nivell privat de fer-ho a casa seva,
i de desenvolupar potser aquest aspecte una mica més també amb l'Ajuntament, de veure com es pot motivar què seria legal, què no, etc.